havia un príncep que va decidir canviar el món. Tenia els cabells del color del foc i els ulls verds com els arbres, on sempre s'enfilava per jugar. I és que el príncep no era un noi com els altres. Tenia dos germans petits i dues germanes grans, però s'estimava més la companyia del tiet Arnau. Tothom deia que l'Arnau. Una tarda, mentre tornava a agafar aigua del pou, va veure que a la plaça hi havia enrenou. Però què dius? Si el drac no existeixen. Que sí, que el meu cosí David ja s'han portat dues donzelles i ha cremat tots els conreus. Mireu, per allí va el rei. Hem d'anar a ajudar-los. Necessitem un cavall valent que ens protegeixi. Pero es imposible. Sobre un turó s'aixecava una fortalesa amb dues torres petites i una de més alta al mig. No quedava cap arbre ni matall al voltant, perquè el foc ho havia cremat tot. Tranquil, junts ho aconseguirem. Mira, el drac és allí. El príncep, mort de temor, va apuntar amb la seva espasa cap al rostre del drac, però de sobte la Georgina va dir... Baixa l'espasa, fixa't amb els seus ulls, reflecteixen una tristesa. La Georgina i el príncep, feliços, van emprendre el vol a sobre del drac i la seva ombra va recórrer tot el regne. Amb ells també hi anava la domadora. Mare, pare, he rescatat el drac. El drac no era dolent, sinó que la domadora l'obligava a ser-ho i així es quedava amb tota la riquesa de la gent. És això veritat, domadora? Sí, així és, però n'estic penedida. He ensenyat totes les persones. Sí, és clar, i em quedarà el vostre regne per ajudar tothom que ho necessiti. Jo la vigilaré un temps. Ai, que guai de celebrar-ho! Els camps estan canviant de color, estan florint i estan creixent roses per tot arreu. De l'amor! De color, estan florint i estan creixent roses per tot arreu. I així és com s'acaba aquesta història. Una història on s'explica que la importància de la força és l'amor. Nens i nenes, no oblidem mai. L'important no és si ens enamorem d'un nen o d'una nena. L'important és que ens enamorem de la persona. Lluitar per aconseguir els vostres somnis i... amb la força de l'amor, valentia i esforç, aconseguirem tot el que us proponeu! Avui, els narradors han estat Naira, Ariadna, Noa, Edu, Esther i Arnau. Avui, les gent del poble han alçat David, Catalina, Pablo i Davinia. Pagesa, Maite. Pagès, Samuel. Pagesa, Maite.
El príncep ha estat José i la Georgina Núria. El rei ha estat Eliezer i la reina Lina. I de gran han estat Ian, Najla, Tati, Gabriel, Froilán, Meriem, Asier i Male. I de domadora ha estat Karen. Thank you.